Ciclistes i vianants recorren cada dia la ruta proposada pel Parc Fluvial del Túria. Més de 30 quilòmetres de recorregut que comuniquen el Parc de Capçalera amb Vilamarxant. A més, la millora mediambiental que ha suposat la creació d'aquest projecte situa el parc com a principal pulmó verd de l'àrea metropolitana de València. El projecte de Parc Fluvial del Túria se posa en contacte amb nosaltres la Confederació Hidrogràfica del Xúquer perquè ells ja portaven avançat tot el que era l'obra enginyeril d'obrir un camí paral·lel a lo que era el riu i restaurar l'ecosistema fluvial i ja quan estaves començant se n'adonaren que n'hi hauria que posar en marxa també instruments per a la gestió de l'ús públic d'aquest parc. Dins d'aquest projecte, la meva tasca en particular va ser, en un primer moment, tenim que fer un inventari de tots els atractius, tots els punts d'accés al riu, els equipaments que podíem ficar en valor. I també n'hi havia que educar a la gent en el tipus de comportament que s'esperava d'ells dintre d'un espai protegit. El problema és que entraven cotxes, entonces lo primero va ser senyalitzar que cotxes per així és una àrea natural i no podien estar. Després van fer la senyalització de la velocitat màxima, perquè també teníem un grup de ciclistes que venien així i com és un tram que no n'hi ha cotxes, anàvem molt ràpid. Hem decidit de fer la senyalització de manera que els bomberos o ambulàncies puguen accedir al riu de manera fàcil. Per a preparar tota la senyalització, nosaltres vam abordar primer que res una enquesta per a saber quin era el tipus d'usuari habitual al riu i detectar una miqueta les necessitats que podria tenir en el riu y qué tipos de información necesitaría para desenvolupar las actividades así en un área recreativa. Son las señales de punto de interés, ¿no? Entonces se trata de que como hay atractivos en la ruta y que le pueden pasar desapercibidos al usuario, pues señalarle hacia dónde tiene que dirigir su vista para poder contemplarlos. Ahí tenemos, por ejemplo, unos restos de unas trincheras de la Guerra Civil Española. Entonces, cualquier elemento del patrimonio natural o cultural relevante a lo largo de la ruta se le pone un punto de interés para que la gente lo vea. Más adelante hay árboles monumentales. Nos donaren compte que n'hi havia una gran majoria de gent que anava en bicicleta perquè podem dir que des de la ciutat de València per els jardins del Túria, enllaçant en el parc de Capçalera que n'hi ha a Mislata, se podia accedir ja directament al parc i fer un recorregut de 30 quilòmetres o més, no? El curiós és que entre setmana n'hi ha molta gent en bicicleta, sobretot este tros d'ací, des de Ribarroja hasta Valencia, eso al mes se veu. Aparecen los equipamientos y los atractivos en la medida en que te van apareciendo, ¿no? Está diseñado en el sentido de la marcha. Tenéis el Parque de la Vallesa, que es un área boscosa la más cercana a la ciudad de Valencia, de pinos, y está protegido también con la figura de parque natural. Estamos dentro de un parque natural y parque fluvial, las dos figuras de protección. Parc Fluvial. És un corredor verd que serveix de refugi per a la vida natural, protegeix l'entorn fluvial de la pressió del medi urbà, millora la percepció paisatgística de la comarca i ofereix una important via de comunicació per al seu ús a peu o en bicicleta. Molta gent té els cavalls o els centres hípics molt al prop del riu, que també venien molta gent muntada a cavall. Varen fer una senda alternativa o paral·lela perquè els cavalls pogueren circular no en el mateix circuit que estaven fent els ciclistes, ¿no? Per a descongestionar una miqueta este vial, ¿no? Hombre, está chulo porque son sitios por donde sí que no pasan las bicis porque hay que cruzar el río, entonces pues no pasan las bicis, vas un poquito más tranquilo con el caballo, no se asustan tanto, pero bueno, en principio nos llevamos bien, bicis, caballos y gente. La verdad es que nos respetamos bastante, entonces funciona bien. Ve gent de València, de Llíria, del voltant, ven gent a passar el fin de setmana. Ha tingut molt més èxit del que s'esperava. Quan veus els mojons del quilometratge,
pues sempre te fa una miqueta d'il·lusió, no? Falten 2, falten 3, falten 6, falten X, no? Sí, està ben senyalitzat. És un espai verd que té la gent que antes no tenia i que ha incentivat molt, jo crec, el fer deport, fer bici, eixir un poc més a la naturalesa i entonces pues, això ha sigut un punt molt positiu.